El renovat Barça de Xavi Pascual comença a donar les primeres passes. Dorsey i Pullen estan a punt de jugar el seu primer partit amb la samarreta blaugrana i ho faran en un derbi apassionant. Els dos grans del bàsquet català cara a cara en el primer partit de la pretemporada. Diumenge 8 de setembre a les 8 de la tarda, Futbol Club Barcelona, Fiat Joventut. En directe a Barça TV.